I vostè, senyor Moliner, que és a punteria, imagina't que t'agafa un atac de claustrofòbia quan estàs tu allà dalt i vols tornar a baixar. De cap manera, i no hi ha bars allà. I les proves mèdiques que un s'ha de fer. Sé que... En què s'ha fixat avui? Mira, en el cinema, dels autors de Hicimos disparos disuasorios i Cuando vimos que se desprendían los elementos neumáticos dejamos de disparar, arriba un nou èxit lingüístic. Perder la vida formalmente. El ministre Fernández Díaz, que llegeix en veu de Novo, va tenir un petit lapsus. Parlava dels immigrants que van ser dissuadits amb pilotes de goma, dissuadit de nedar, de respirar, també. I va tenir un petit lapsus, va dir que s'havien mort a Espanya, que no és veritat! Perquè si s'haguessin mort a Espanya, ara tindria una despesa de caixes que no vegis. Llavors va intentar arreglar-ho i va introduir aquest vell concepte. Perdre la vida formalment. En unos días como los que estamos viviendo, con la tragedia dramática de 15 personas que han perdido la vida en Ceuta, perdón, formalmente ha sido en Marruecos, en aguas marroquíes, pero en definitiva porque pretendían acceder a España y en España a la Unión Europea buscando una vida mejor. En Ceuta, perquè si no, sort que Santa Teresa l'inspira. I sort que els pares del nen sirià que han trobat al desert no van anar a Ceuta, perquè si no també l'haurien dissuadit formalment. El nen sirià aquell que caminava. Sí, se l'arriba a trobar ell i no vegis. Aquella imatge. Les coses canvien, Helena, i nosaltres també. Estem posant en marxa la hisenda pròpia catalana. Però no només això. També estem redistribuint les comarques. Quan siguem independents, ho dic als indecisos, la independència farà que us hagueu d'estudiar les comarques de nou perquè les estem canviant. A veure, quins canvis s'han produït? Argentona. Argentona ja serà la Selva. I així anirem canviant tot. La Seu d'Urgell serà el Garraf. Anem canviant. Per cert, tu amb qui passes més temps? Sempre t'ho pregunto. Amb mi o amb el teu espòs? Amb tu. Fem bisbes cada setmana. Però ara ja les nostres connexions mentals estan tan a prop... Que ja fins i tot les bromes les fem iguals. Fem bisbes-broma. Què dius? Bisbes-broma? Mira. El mateix... Els Morancos van fer un... On vaig dir... Vaig dir dac. Però en el cas... Gran expressió, molt nostrada, aquesta. On vaig dir didac, ja ho diem juntes. On vaig dir didac. Sí, perquè tampoc no és una expressió tan freqüent. No, de perduts al riu. Bé, tu te'n recordes del nostre tertulià Puigverd, aquell dia que es va excitar tant, que va dir aquella paraulota? Oh! Te'n recordes, no? Oh! Recordeu un moment. No se m'anirà mai del cap. I això, per mi, és la gran preocupació meva. No la preocupació de què li pugui passar en Navarro, en Nadal, a la Geli o a la mare que els va parir. Doncs ha passat una cosa pitjor avui. Què? En López Burniol. Què diu? En López Burniol, que és un home que podria anar al circ d'aquests nois que hem vist. No, impossible. No, sí, perquè... Perdona. Home, ell i el tertulià Bofill són uns homes que sempre van junts. Mira quin número de circ fan. Fugiu sense baixar el assat. Crec que baixar el assat ha creuat tot. Ell sempre surt així. La guerra química. Ell s'hi posa per sortir. Minuts de projecció. Doncs avui, en Burniol ha dit una cosa... Què ha dit? Ha dit una cosa... Més grossa que la que va dir el Puigverd? Molt més. S'està tornant punky. L'únic que vull expressar és el meu punt de vista. Us ho diré amb una frase que quasi és una mica grollera. No me gusta que me la metan doblada. Que és molt fort! López Burniol! Què dirà quan arribi a casa la seva dona? Li posarà les maletes a fora? No me gusta que me la metan doblada. No ho tornis a posar. És que és molt fort. Home, el nom d'en López Burniol no podem... No me gusta que me la... Això se li ha escapat, això. Bé, deixem-ho aquí. Deixem-ho aquí, no posis la lupa més sobre els contertulis, sisplau. No, és que m'agrada molt. Ja ho sé, ja ho sé, però és que últimament s'estan molt... Estan deixant anar. Bisbe. He fet un bisbe. Tete, què? Helena, m'agraden les teves sabates. T'agraden? Molt. Res més, eh? Les sabates sí, la resta una caca. Però no es veuen gaire, però... No, ara l'ensenyarem. Són fantàstiques. Creus que estan de moda? M'encanta, m'agraden molt. Ets la nostra assessora. Va, gràcies. Crees tendència. Què ens porten les revistes? A veure, portades de les revistes ràpides. Comencem per Sant Valentí, clar, la premsa del cor ho celebra. Els enamorats. Qui són els enamorats en aquest moment? I els enamorats són Sara i Iker. Sara Carbonero
Iker Casillas, que van sortir un mes i mig després de tenir el seu fill Martín a sopar en un restaurant de Madrid. Portada de 10 minuts. I seguim, perquè aquest és... M'agrada aquest 10 minuts que has fet, aquesta catalanització. Sí, ha fet un didac. Ha fet un didac. Portada de Lola, La nueva casa de Tamara. Qui és aquesta? M'agrada molt perquè la Tamara Falcó, la filla, una de les filles de la Preissler, té un nou pis a Madrid, al barri de Salamanca, amb vistes al Retiro. Però el més divertit de tot és que aquest pis, que només té, i ella ho diu, 120 metres quadrats, però té una gran terrassa, li dedica a la Verge. Li dedica a la Verge perquè ella sabeu que és molt religiosa i després de tenir aquesta cosa tan especial li ha de dedicar a la Verge. I ho diu en l'article, eh? Ho diu, no m'ho invento. I seguim. Lectures, la portada de Lectures. Con el corazón roto en la vida real. Saps qui és el duque? Quin duque? No, Miguel Ángel. No. Miguel Ángel Silvestre és un protagonista de moltes sèries, algunes sèries de televisió. Un noi així, tipus el que acabem de veure ara del circ, allò que es diu ben posat tot. I caram. Aquest noi pobret... Caram! Sí, aquest noi... Bé, no és cap paraulota, no? No, però m'agrada veure't picantona. Val. Doncs la seva nòvia, Blanca Suárez, l'ha deixat per al cantant Dani Martín. Què dius ara? Pobret, duque, no? Ens sap greu. I, precisament, la darrera portada de setmana diu Belén i Paula enfrentades. Mira, Paula Echevarría és la que farà una sèrie de televisió ara aviat amb el duque, o sigui que aquests dos titulars estan una mica lligats. I aquest enfrontament, de què es tracta? Res més que dues sèries de televisió que es fan a la mateixa hora. No ens anéssim a pensar, eh? Però... he anat, com sempre, a l'interior... Però què és el que més t'ha impactat? Clar, aquesta és la cosa. Mireu, a mi m'ha impactat especialment la foto de l'Uma Thurman, que vam veure... Thurman? Uma Thurman. Uma Thurman. Aquesta foto que vam veure... És una altra cosa. Els premis BAFTA, i que potser ara no la distingim gaire bé, però, de debò, la cara de l'Uma Thurman ja no és... ja no ens recorda Uma Thurman. No. Per què passa això? Perquè s'ha fet moltes coses. Home, a nosaltres ens agradava Uma Thurman. Llenço aquí una temàtica. Us agrada la gent que... Vols que tractem aquest tema amb prioritat? Sí, perquè, per exemple, tenim a Carolina de Mònaco, que no s'ha fet res i podria fer-se alguna cosa. Molt bé, doncs ho has apuntat, prenem nota i un dia... I només deixa'm dir l'últim de tot. Una portada que m'encantaria. I què he posat jo avui? Veiem la portada de Lectures amb B final. A veure si la veiem. Els secrets de l'Helena. Però què has fet? Mira, saps què? És que estic farta de veure portades que no tenen cap interès. Però voleu treure això d'aquí, sisplau? No, no, aquesta m'interessaria molt. Però què és una balolla d'una manera? Però estàs fatal, estàs fatal. Per favor. Publicitat ràpid, 2 minuts i tornem ràpidament amb la tertúlia esportiva. Avui amb Paco Aguilar, subdirector del Mundo Deportivo, Josep Maria Batlle, subdirector de l'Esport, Xavi Bosch, del Diari Ara, i Xavi Campos, periodista de Catalunya Ràdio, per parlar, lògicament, del 0-2 al camp del Manchester City. El Barça tenia l'obligació de superar aquesta prova i la va passar amb nota interrogant. De seguida entrem en el debat. Fins ara.